Guardiola TV, el podcast de referència. Cada diumenge a 10:15 de la nit, amb Guillem Guardiola. Hola, què passa? Benvinguts de nou a Guardiola TV, benvinguts de nou al podcast de referència. Què he de dir? Perquè avui és un dia molt especial, a la Festa del Mig, a Banyoles, amb un deixit també molt especial. Casu, com estem? Què passa, senyor? Oi, a tope! Tot bé o no? Tot de puta mare, a tope. Vale, s'ha de dir que tenim un públic preciós aquí, un públic genial, aquí. Públic de puta mare. Ho trobo molt bé. Casu, acabes de punxar ara. Acabo de punxar Les ara mateix. revolucions. A tope, bueno, se'm nota la suor per tota la cara, suposo, però molt bé, o sigui, acaba de punxar, és una sensació molt guai, més un dia com avui, que la penya estava a tope, super a prop, tal, i super content de poder seguir, joder, estant aquí, saps, i venir xerrant un rato, sí, a tope. T'agrada venir per aquesta zona? Perquè tu d'on ets? Jo sóc d'un poble al costat de Vic, he estat 6 anys vivint a Girona i ara acabo de tornar a Vic Ciutat. I m'encanta venir a punxar per aquí. De fet, aquí al Blitz he vingut 3 vegades, ja crec, i sempre és molt guai. Tinc molt bona relació amb la penya que ho porta, són molt macos i em tracten superbé. Fa poc vaig estar aquí també a Porqueres, que està aquí al costat. D'aquí un mes torno també a la Festa Major de Banyoles, al Carnaval d'estiu, i m'encanta realment. Bueno, només fa falta veure avui, la penya estava a tope i jo supercontent, o sigui, per mi és el més important això. Casu, sempre ho pregunto als DJs que entrevisto. És fàcil o és difícil ser DJ? Mira, és fàcil i difícil, és a dir, fer una sessió de 6 o 7 sobre 10 és molt fàcil ara mateix perquè les cançons bones són molt clares quines són. Hi ha 100 cançons potser que funcionen i no has de saber punxar gaire per saber que et funcionaran i no les has de posar gaire bé. I a més, està ple de mashups que ja estan fets, que tots els DJs punxen i que te'ls pots descarregar per internet. Llavors fer això és molt fàcil. Ara, d'aquí d'una sessió de 6 o 7, passar a una sessió de 10, amb interacció amb el públic, posar coses que la gent no s'espera però que llavors els encanta, que la penya s'animi i fer alguna cosa diferent, hòstia, aquí ja és més complicat, jo considero. Casu, si et dic la frase "Let's make música catalana great again", això a què et sona? És a la biografia del meu Instagram, que ho vaig posar Perfecte, vale. un any o així, i no sé per què ho vaig posar, però un dia, de fet, fa com 4 o 5 mesos, un dia vaig mirar-ho i dic, hòstia puta, em va fer riure, vaig dir, hòstia, sí que soc bo, en plan de... Saps de què em sonava? De què? Allò de Donald Trump. Bueno, sí, clar, no, era per això, era la conya, sí. Casu, a mi la música catalana últimament ha fet un boom molt important, a mi m'encanta Muska, Figaflaues, Detallets, el reggaeton a mi m'encanta, Anuel, Bad Bunny, Mora, Fate... Fate... T'agrada molt el reggaeton o no? M'agrada, no m'agrada molt, m'agrada, sí. T'agrada? Vale, seria això, no? Sí, en plan, de fet, això... Epa, que em moca el micro. Això, poca gent ho sap, però jo, just abans de començar a fer remixos de música catalana, jo vaig estar punxant un any i mig a Millennium, aquí a Girona, que és tot reggaeton i dembow, bàsicament. A Sils. Exacte. I també, vaig estar 3 anys punxant a Platea, 3 anys i mig, a Platea com a resident, que també és majoritàriament comercial, reggaeton i tal. Llavors, clar, la gent no ho sap això, però jo tinc un background de DJ de discoteques bastant extrem, vull dir, he punxat a Millennium, a Platea, a l'Apolo, a la Cabra, a la Mirona, ara al Club també, rotllo. I la gent això no ho sap, de fet, l'estiu passat, me'n recordo que em contractaven perquè m'havien vist el remix del meu Ivan Cuba a l'Instagram, em trobaven de comis, em contractaven i em posaven com a primera hora o a última perquè es pensaven que no sabia punxar. I anava jo, feia una sessió 80 vegades millor que els altres DJs, perquè els DJs eren com DJs de poble que no en tenen ni idea, saps? I jo els deia, però per què? O sigui, em pagueu el triple o 4 vegades més que el vostre amic que està punxant ara. M'heu fet fer 200 quilòmetres per venir fins aquí, per què em poseu a mi al principi al final que no hi ha ningú? Per què no em poseu a l'hora bona? I la resposta és que perquè es pensaven que ho feia malament. Ara, això no m'ho deia ningú, tots em deien, no, és que no ho he triat jo, és que va ser el meu col·lega... Excuses! Però m'ha passat així de cops. Per sort aquest any, com que ja he començat a penjar molts vídeos d'actuacions de l'any passat i tot, la gent ja ho ha pogut veure i ara ja sempre em posen a millor hora. Com t'ha canviat la vida en els últims mesos? Perquè ha fet un boom de locos, no? Literalment ha fet un gir de 360 graus. De 180, perquè 360 et quedes al mateix lloc. Vale, sí. Et quedes al mateix lloc, correcte, vale, m'agrada, és veritat. Jo, de fet, al gener de l'any... A mi em van fer fora de Millennium, em van xutar perquè no hi anava gaire gent, perquè em van contractar just després del Covid, anava molta gent perquè, clar, durant el Covid ningú podia sortir, llavors sortia tothom. I al cap d'un any i mig havia anat baixant, cada vegada hi havia menys penya i van haver de reduir plantilla. I érem 4 DJs.
2 eren jefes, un portava 6 anys i llavors jo, que acabava d'entrar feia 1 any i mig. I em van dir, mira, ens agrada molt com ho fas, però hem de prescindir de tu. I just tenia el remix fet de Les Tres Bessones, que va ser el primer que vaig penjar, i un de Jennifer dels Catarres. Sí, amb Figaflaues, no? Exacte. I els vaig penjar a TikTok així com a conya i van funcionar bastant els dos, jo no tenia seguidors. I llavors, en col·laboració amb Musicat Memes, també els van penjar a l'Insta i ho van petar. I bueno, i això va ser, ja et dic, el febrer o març. Pensa'm, poc més d'1 any he guanyat 30.000 seguidors i clar, és que és un canvi. O sigui, estic cobrant per bolos com 5 vegades més que el que cobrava l'any passat, molts més bolos, rotllo. Ara literalment puc viure això al 100% tot el curs i Que guai, que guai. I joder, és una puta passada, realment. A nivell de forquilla, Caso, si es pot dir, un bolo, quin preu pot variar? És que, o sigui, no els gestiono jo, els gestiona el meu manager, però ara estem fent entre, et diria, 700-800 al mínim, i llavors a 1.200 estem tancant els bolos de l'any que ve 1.200, això a la sessió de jo sol, i si fem el show complet, amb la guitarra, amb la gralla, amb els llums i tot, doncs 1.800 o una cosa així. Però clar, llavors he de pagar el 300 i tal. I d'aquest preu s'ha de descomptar el 20% que va pel meu manager. Vale. També he de dir que hi ha algunes vegades, excepcions, rotllo, per exemple, bueno, no diré, però vaig punxar un festival molt totxo que, clar, jo hi volia ser sí o sí, i em van pagar bastant menys, però bueno, em vaig baixar una mica els pantalons de, bueno, va... És que això passa, Els festivals totxos no és tant el preu que pots arribar a cobrar, sinó l'experiència i la visibilitat que et dona allò, no? Exacte, clar. Jo haver punxat el Cabro Rock ara, joder, és un estatus, no? I també et dona, bueno, et veu molta gent en directe, sí, està molt guai. Llavors això, almenys ara que fa molt poc que ha passat tot això, que sóc més recent, no tinc poder de negociació. Ara, de l'any que ve, clar, per exemple, en una festa major, si jo dic un preu i em diuen és massa car, doncs vaig a un altre, em volen de bastant a tot arreu. Ara, un festival totxo, si em diu és massa car, dic vale, ja baixo. Ja et dic, això m'ha explicat per això el meu manager, jo no gestiono, però vindria a ser aquí la Caso, cosa. amb quin remix dels que has versionat et quedes? Mira, el que ha funcionat més a Instagram és el del meu Ivana Cuba, que Vale. té gairebé 1 milió de visites en un sol vídeo, i tinc altres vídeos que també ho han patat bastant. Ara, el que més funciona en directe és el de no volem ser una regió d'Espanya, perquè quan puja i el subidon faig de i voti, espanyol, qui no voti? I sempre es lia pardíssima, però pardíssima. I és, de totes les cançons que poso en una nit, a la majoria de llocs és la que més ho peta, o sigui, més que qualsevol altre, tio. De fet, Caso, a Instagram, quan penges això, que dius fatxes plorant en 3, 2, 1? Perquè és que he penjat aquest vídeo com diverses vegades, o sigui, a diferents llocs, però un vídeo amb la mateixa cançó, a diferents llocs, i sempre se m'han plan... O sigui, ja amb els 2 primers ja se m'han omplit els comentaris de fatxes sense dir res, i llavors ja ho vaig a provocar, saps? Perquè realment, que entrin fatxes a comentar i a insultar-me, com que estan comentant, l'algoritme ho dona com algo positiu, llavors ho ensenya més gent, i arriben a molta penya aquests vídeos. A nivell de política, Caso, tu et consideres obertament independentista? Sí, absolutament. Amb més, o sigui, i català, sobretot, o sigui, gairebé, ara mateix estem en un moment que prioritzo la defensa del català i de Catalunya i de la cultura, què? Algú ha dit alguna cosa per allà a partir de... Atenció, companys, tenim una pregunta del públic, vale? Vale, es pot, vale. Què han dit? Sí. No preguntis, digues i nosaltres t'ho traduïm al micròfon. Canet de la del mig. Canet de la del mig. Són coses diferents, és a dir, el Canet, evidentment, tens molta més gent, una producció molt més guapa. Ara, a la del mig tenia la gent... A la del mig tenia la gent a 1 metre donant-ho tot, i això és una cosa que te l'emporta. Sí, és baixar de l'escenari i els tens a davant, pots parlar amb ells, això mola molt. I això un gran festival no ho té. Sempre. Caso, què em comentaves? Ara... Jo, obertament independentista i català, sí, no tinc cap problema en dir-ho. Ho he estat sempre, però ara, sobretot, o sigui, és que ara m'he donat del gran problema que tenim amb el català. I des de que vaig començar, perquè això poca gent ho sap, però, clar, jo no hi ha gaire referents que hagin triomfat amb música en català com a DJs, no? En canvi està ple d'Alba Mais i companyia que fan remixos de reggaeton, perquè totes les discoteques volen reggaeton. I llavors, si posa reggaeton, doncs tu pots veure gent de tota Espanya i Sud-amèrica. Llavors, jo tinc alguns vídeos en castellà, de fa molt temps. I llavors, vaig veure, o sigui, jo mateix, amb mi mateix vaig veure que àlbum català podia funcionar. I llavors vaig dir, és que no tinc, o sigui,
que no té cap sentit que ho faci en castellà. Potser si ho faci en castellà arribaria a tot Espanya i tot Sud-amèrica. Però no em fa falta tenir 1 milió d'euros, saps? Jo vull poder viure de lo que faig i ja està. I si ho puc fer en català, prefereixo guanyar menys diners per fer-ho en català, que és com ho sento, que no pas fer-me milionari en castellà. Vale, companys, tenim un joc molt important aquí en directe, vale? I és que hem preparat unes imatges, unes fotografies, vale? Sobre la música catalana. Dale. I et preguntaré, Casu, si vols, una de les cançons preferides. Vale, perfecte. Una mica què opines del grup, també. Perfecte. Vale? Aquest és el meu... Bueno, sóc jo. Dale. Guardiola TV, vale? Grande, Quin guapo. és el podcast de referència? Guardiola TV, sense m'agrada, dubte. Vale? Casu, Catarres. Catarres, gent molt maca, els vaig conèixer, de fet, vaig fer un vídeo amb ells, que encara estic pendent de penjar, molt bona gent. Potser la meva cançó preferida és tot, com es diu? Rock and roll. Rock and roll, vale, sí. Molt guais. Vale, canviem, anem a Figaflaues. Figaflaues, m'encanten. Crec que la cançó preferida és la que acaben de treure fa 3 dies, que es diu... A la fresca. A la fresca, temazo. La preferida? Sí, per mi sí. Sí o no? La meva mossego, És que a mi la bachata no em desagrada, però també m'agrada molt Aurora, que és molt poc coneguda, vale. però és un temazo. Però no, a la fresca guanya tot. Vale. Itaca Van, no els coneixies aquests, Qui són? Itaca Van. Ah, sí que els coneixo. Els coneixes? Ah, no ho havia entès, sí, i tant. Cançó preferida. L'àlbum de la lengua de los pájaros sencer és brutal. La meva cançó és Camaleón, la preferida. Com un camaleón. Sí, ja sé quin és. No, cançó preferida et diria todas nuestras luchas o La noche en vela. De la Per tant, sí que els coneixies. Sí, i tant. Tot l'àlbum de la lengua de los... Ah, no. Ahora y aquí. Ahora y aquí, sí. Parlant de grups que ara no estan a l'òrbita catalana, no, també tenim Charango, que ara mateix no estan actius. Charango no estan actius. Charango em molen molt... Bueno, estan guais, o sigui, una mica massa chills pel meu gust. Massa? Però massa chills, massa tranquils. Vale. Però, i preferida, la dansa del vestit és molt bonica, o quan tots s'enlaire. I el tren del temps no frena. El tren del temps és molt bona. De fet, el 2017 tenen un disc increïble, està molt guapo. Vale, ens anem més a l'òrbita actual, a l'òrbita d'ara i aquí, no? Com diria Itaca Van. Ens anem a Dani Six i Izkid. Els escoltem molt poc, la veritat. Tenen una cançó que no sé com es diu. Choco Crispy. No ho sé, és que no sé com es diu, però tenen una cançó que està guai, però no els he escoltat gaire, no puc opinar gaire. Així com Dani Six, també tenim un grup, Casu, que a mi m'agrada molt, que és Flashy Ice Cream, que són els millors per mi. Estan molt guais. Tenen aquella cançó... com es diu? Bueno, tenen la cançó amb la música i 30 UFAM, la de Bona Vida, Bona Vida. Molt guai. I Un estiu perfecte també em mola molt. Que de fet els vaig proposar fa un any de fer un remix i van sudar de mi, però tenia un remix que estava bastant guapo. I tenen una cançó amb Ginestar també que també m'agrada molt. Sí? Vale. Sí. Vale. Segurament els Reis de Catalunya, no? O Cas Grasses. O Cas Grasses. Molt fan de Cas Grasses. Cançó preferida potser Torno a ser jo, perquè podria ser una cançó de la Vichy perfectament. Elefants molt xula, evidentment. Molta tralla també m'agrada molt. La gent que estimo és preciosa. Però potser si m'hagués de quedar amb una, Torno a ser jo, potser. Què ha passat amb la cançó de Cas Grasses, Sort de tu? Jo tampoc la trobo tan bona, aquesta. Jo la trobo que és molt maca, És maca, però la gent... Increïble, no? No sé, és que ni me la sé, no m'agrada tant, aquesta. Trobo molt més maca La gent que estimo, per exemple. Muixca! Muixca. La Muixca està guai, té cançons de tot, o sigui, fa coses que m'agraden més i fa coses que m'agraden menys. La Bona Vibra, per exemple, està molt guai. Un pèl chill també pel meu gust, és molt reggaetonera. A mi m'agrada més com algo més, saps? Però... Amb més de tralla, sí, una mica podríem dir-ho, no? Però té cançons, hòstia. Bueno, la cançó que té amb Figues és molt guai. Diabla. Jo sempre que sona Diabla a la disco me la gosso. Per què? Perquè és una cançó que es pot ballar, es pot cantar. Jo necessito la disco ballar-la, sí o no? Sí. I és una tia molt versàtil que prova coses diferents. Clar. Està guai. No et sabria dir una preferida per ara mateix. Però bé. Julieta. Mola molt, té una posada en escena molt diferent, rotllo popstar americana, és guai. I et diria que la meva preferida potser Secret amb Figaflaues, sí, crec, està molt guai, molt xula. Sí. Caso, per acabar aquesta minisecció de tallets. Tallets, molt guais també. Tallets els veig una mica bastant com referents, perquè són gent que tenen bastant la meva edat, m'hi veig bastant reflectit.
Et diria que una de les cançons preferides potser és o A Fora Plou, o Bailoteo m'agrada molt també, o La Platja és molt guai també. Jo diré aquesta, sí. Caso, hi ha moltes cançons, com per exemple Coti per Coti, La Marina està morena, no? Que són hits que entren, per exemple, a les llistes d'èxitos d'Espanya, però es cremen molt ràpid. Com gestioneu els DJs aquestes cançons? Fent noves versions, fent remixes i tal. Per exemple, Coti per Coti, l'original és molt lenta. I quan tothom quan portava 2 mesos sonant, ja costava molt posar-la. Al principi vale perquè la novetat ja es feia la sardana. Però al cap de res ja es va cremar. Llavors, el remix d'en Cap D està molt xulo i va refrescar-ho. Ara potser sí que s'està començant a cremar, però és que s'ha sonat a tot arreu, molt. Però guai. I la Marina està morena el mateix. En Món DJ té un remix molt bo d'aquesta cançó que ho peta. Sí. Quin és el teu artista preferit, Caso? Funzo i Baby Loud. No, és un artista castellà. Que macos, vale? M'agraden molt. De fet, mira, ara donaré una exclusiva que no sap ningú. Exclusiva, sisplau, vale? Exclusiva. Estic preparant un àlbum Cantanió des de fa 2 anys i la primera cançó surt del setembre, Cantanió tocant jo la guitarra, i és un estil bastant Funzo i Baby Loud, algunes cançons. Però estàs preparant un àlbum amb cançons teves tu cantant? Sí. Com a autoartista? 100%. O sigui, artista, cantautor, podríem dir. Sí, les cançons les vaig començar, o sigui, les demos les vaig fer totes jo, gravant jo la guitarra, cantant, les bateries programades per mi, i ara estic anant amb en David Rossell, que és el productor de Buos, dels Catarres, de Doctor Prats, tal, i estem gravant-ho. Sí. Quan sortirà? Això m'ho vaig fer anant, o sigui, vaig tenir l'accident anant al seu estudi. Ara com estàs? Ara estic bé. I ja sortirà, la primera cançó surt al setembre. I durant tot l'any anirem traient coses. Per tant, l'àlbum encara falta una miqueta, Un any i mig per l'àlbum. I la teva cançó preferida? Canción de pop de Funzo i Baby Loud. Saps quina és la meva cançó preferida, Caso? Sorprèn-me. Bebé, de Anuel i 6ix9ine. Hòstia puta. És un temazo increïble. Temazo. Prefereixo Mala, de Anuel 6ix9ine també, però estan guais. Home, molt bones cançons, Sí, molt bones cançons. Les poso... És que ara ja no faig tant de sessions de discoteques, però em molava molt, en plan, fer sessions de 6 hores o de 4 hores és més cansat perquè, clar, són moltes hores seguides, però em mola molt perquè, clar, en una sessió de festa major, en 2 hores has de ser el puto amo, perquè ens entenguem, has de posar tots els temazos. Llavors, no tens temps de posar coses. Clar, o sigui, en una sessió de festa major has de fer que la gent estigui saltant, tal, que és el guai. En una discoteca, si tens 4 o 6 hores, tens temps per baixar, reggaeton, perreito, i m'encanta fer-ho, que ara ho faig molt menys, però, per exemple, a la Cabra, al Club, ho he fet sovint, i posar temes d'aquests està molt guai, m'agrada molt. M'agrada molt el reggaeton, de veritat. Caso, una pregunta que faig a tots els DJs. Per favor. Molesta que vinguin a demanar cançons? Depèn. A mi, o sigui, això va segons l'opinió de cadascú. A mi, si m'ho demanen amablement, no em molesta. Sempre i quan entenguin que potser no els hi posaré. És a dir, si em demanes una cançó que ha fet el teu amic, no te la posaré. Si em demanes una cançó que no coneix el Tato, però que a tu t'agrada molt, no te la posaré. Si em demanes el Feliz Cumpleaños, no te la posaré. Ara, si em demanes una cançó que està guai i que penso que pot encaixar, miraré de posar-te-la, i a mi no em fa res si m'agrada que m'ho demanin. Això sí, i jo què sé, estic posant tralla i em demanes una cançó de reggaeton chill, no, potser tardaré un rato, però si d'aquí un quart d'hora estic posant reggaeton i penso, te la posaré. I al revés, si em demanes tralla i estic posant reggaeton, no et diré, vale, espera't una mica. Però si m'ho demanen amb respecte i entenent que jo tinc el poder de decidir al final, que demanin. S'ha de donar un respecte. Per tant, jo si un dia et vinc Caso i et poso amb el mòbil bebé, aquesta me la posaràs, perquè a més aquesta entra. En una festa major potser no. No? Depèn, és que depèn del públic. Si la mitjana d'edat són 25-30 anys, costa més. Si la mitjana d'edat és 16-18 anys, segur que sí que te la poso. Sí. Caso, són respostes increïbles. Gràcies. Que jo com a entrevistador, al final, el que busquem és que les respostes ens sorprenguin i també treure'ns dubtes, no? També. Vale, anem a fer una mica una crida al públic. Vale. Hola, què tal? Públic! Teniu alguna pregunta que li voleu fer amb en Caso? Tenim alguna pregunta, vale? Cubata preferit, Caso? Vodka, sí. Mira, tinc 2 cubates. És molt bona, Tinc 2 cubates. El que és per fer alguna cosa si no em vull emborratxar molt i el de tajar-la. El de fer alguna cosa és 43 amb Coca-Cola. Ole!
que és per allò, bueno, va, faig un cubata però estic treballant. I el meu, he acabat el bolo, anem a la barra i a veure què em demano, és vodka amb llimona. El roncola, què n'opines? Perquè jo el roncola no puc. O sigui, jo la gent que es demana roncola no l'entenc. Em costa molt. És dolentíssim. Sí. I a més, la Coca-Cola porta molt de sucre. Bueno, sí. La llima, la gent que es fa vodka llima, això és sucre concentrat. Sí. Tenim més preguntes. Més preguntes. Pregunta. Em demanen entès o no? sí, em demanen que Repetim la pregunta per que què no- abans de posar la polca no explico com ballar. Perquè, hi ha molta gent que ja ho sap com es balla, també hi ha gent que no. I dos, perquè explicar-la com mentre estic punxant, com es fa una mica llarg i tallaria la dinàmica de la sessió. Llavors, jo la poso, que la gent que la balli, i la gent que no ja ho va veient i va saltant, que també és guai. I a poc, amb els vídeos d'Instagram que es van fent virals de la polca, que n'he fet uns quants i en seguiré fent, ja a poc jo crec que ja es va instaurant. També hi ha molta gent que a l'escola l'ha ballat, a l'esplai, amb castellers, etc. Llavors, a poc anem fent escola. Tenim alguna pregunta més? Alguna pregunta més? Una altra pregunta, vale? Què? Té raó. La pregunta, perquè la gent ho entengui, seria una mica que sí que és veritat que abans la música tenia més aquest sentiment més polititzat, com ha dit la nostra companya, amb un sentiment més reivindicatiu. Sí. Això com ho veus? Sí. És que aquí hi ha una cosa que no sé què ha estat primer, el desencant polític que ha portat a música despolititzada o ha estat al revés, música despolititzada que ha col·laborat amb el desencant polític. Jo crec que és la primera, que tot l'independentisme que estava en auge, que estava a punt per anar a l'aeroport, els polítics van decepcionar que flipes i no van estar a l'altura i la gent va quedar super decepcionada i ja va passar de tot. I llavors, com la música va a modes, quan l'independentisme estava a tope, la música ho reflectia. Ara, quan va passar tot el moviment, la música ho va reflectir i va passar a agradar música que parlava de coses més tontes. No, jo crec que és culpa de la classe política, que va decepcionar. Doncs les respostes de Casu, un dels millors DJs de tot Catalunya. Casu, moltíssimes gràcies. Moltes gràcies a tu, per tio, ha aquest estat un podcast. plaer. Guardiola TV, putos amos, merci per comptar amb mi, m'ha encantat estar aquí. Casu, mar o muntanya? Mar. Per què? Mar, però no platja, mar. Vale, O sigui, caleta, no? caleta o esports de mar, m'encanta. Faig surf, faig windsurf, Vale. m'encanta això, roques, anar a saltar, m'encanta. Ara, una platja una mica més avorrit. Muntanya també m'encanta. Pujar a la muntanya està bé, però esports de muntanya, rotllo parapent, que vull començar a fer, escalada, també excursions, tot això. Bicicleta o patinet elèctric? Bicicleta, Per què? perquè vaig amb xirocleta per Girona i m'encanta. Com? Vaig amb xirocleta per Girona, anava amb xirocleta per Girona i m'encanta, molt millor que el patinet. I finalment, Casu, la pregunta del podcast. Amb què estàs obsessionat ara mateix? Amb l'àlbum que trauré Cantanyó. Casu, moltíssimes gràcies, guapo. L'entrevista en Casu aquí en directe a la del mig de Banyoles. Un gran agraïment també a aquest esdeveniment que ha estat molt guai, la M'ha veritat. currat molt, ha molat moltíssim, ha estat molt guai. Hem disfrutat molt i nosaltres, com sempre, ens veiem al pròxim podcast. Que vagi molt bé. Adéu! Ciao.